Hola, sóc en Jordi Morell, responsable jurídic de la Fundació EBIT i sóc aquí avui per parlar de la nova monografia presentada per l'OPSI, o millor dit, editada per l'OPSI, l'Observatori Balear de la Societat de la Informació, dins la col·lecció Bitàcoles. Monografia número 6, teletreball quan el treball deixa de ser un joc. El teletreball és un concepte antic, no és massa modern, que diguem. De fet, es va concebre des dels anys 90, 70, millor dit. Un senyor anomenat Jack Niles, per allà en 1972, va escriure un llibret encarregat pel govern dels Estats Units i va crear o va determinar el concepte teletreball i una cosa similar al teletreball que es diu teledesplaçament. Per tant, teletreball com a tal té una definició, però fins no fa gaire, de fet a Espanya, fins febrer de 2012, no han tingut una definició, per exemple, legal del concepte de teletreball. Què vol dir això? Ha estat un problema a efectes de que el teletreball s'entén de moltes formes diferents. I ha costat fins fa molt poquet tenir clar què volia dir, què implicava. A efectes d'avui, i tenint en compte la definició legal que ens ha proporcionat una darrera reforma laboral, que finalment ha dit què és el teletreball, a efectes jurídics a Espanya, s'entén que teletreballar és realitzar la tasca diària, la tasca professional diària, però no el lloc habitual, és a dir, no se realitza a l'oficina, sinó un altre espai. Normalment aquest altre espai és el domicili propi de l'empleat o el treballador. I després aquí ja la definició comença a divergir una mica i s'entén que ja no només és que un realitza la seva tasca fora de l'oficina, sinó que la realitza fent servir de forma molt intensa noves tecnologies, ja sigui servei de missatgeria, chat, qualsevol tipus d'eina TIC que li demanen de noves tecnologies, i sobretot que se suposa que teletreball implica fer la feina a diferents horaris, a un horari d'una forma molt més flexible. Si l'horari típic pot ser de 8 a 7 en corresponents descansos, pot ser el teletreballador que fa molta feina, per exemple, nocturna, compensa d'altra forma, és a dir, teletreball aquí és quan comença a divergir una mica el concepte. La situació jurídica normativa del teletreball ha estat una mica fosca, confosa, fins no fa gaire. Tenim la legislació ara, a Espanya a nivell estatal, des del febrer d'aquest any. La darrera reforma laboral va modificar l'Estatut dels Treballadors amb un article i a la fi ha inclòs una cosa que diu treball a distància, que en realitat és teletreballar. Per tant, sí, tenim ara un petit marc, perquè això és un marc normatiu sobre com teletreballar. Ja dic, no és una gran regulació molt extensa, molt concreta, però sí sabem una sèrie de principis bàsics de com se teletreballa, com s'ha de formalitzar, què s'ha de tenir en consideració i què no. Fins fa això, res, 2012, no teníem gairebé res. Teníem un acord marc a nivell europeu de principis de l'any del 2000 que establia tota una sèrie de regles bàsiques, tota una sèrie de convenis col·lectius de diferents àmbits i sectors que, seguint aquest acord marc europeu, intentaven establir tota una sèrie de consideracions i principis bàsics en teletreball, i gairebé res més. Per tant, tenim una regulació bastant millor que fa gairebé res, però encara necessita desenvolupament i encara necessita feina. Podem implantar el teletreball de tres formes diferents? No. Hem de tenir en consideració tres aspectes importants. Sempre parlant de la perspectiva de l'empresari, perquè això va a partir de l'empresari. Primer de tot, l'empresari ha de confiar en els seus treballadors. És a dir, el cap, el responsable, la direcció de l'empresa, si vol implantar el teletreball, ha de confiar en els treballadors i en l'idea de teletreballar. Teletreballar sense confiança amb aquelles persones que desplaçaran a altres bandes al seu domicili i realitzaran la seva tasca professional des del seu domicili o un aeroport o un moviment o qualsevol altre espai físic, fracassarà. O sigui, un projecte de teletreball, implantar-lo sense que direcció confiï, fracassarà, no tindrà cap èxit. Per tant, és important que quan es decideix que una empresa implanta teletreball tingui molt clar que confia en els seus treballadors i que confia en el concepte de treballar, és a dir, que ja no és tan important el fet de quantes hores es realitzen, sinó el fet de quins resultats s'obtenen i que es compleixin els objectius. Aquest seria el primer punt. Segon punt a tenir en consideració els efectes d'implantar el teletreball a una empresa és regularitzar-lo. Això ha estat problemàtic fins fa molt poc, perquè fins fa uns mesos no existia regulació a nivell estatal que digués que era el teletreball i fins i tot el reconegués. Això s'ha solucionat des del passat febrer, i tot i que la resolució no és massa extensa i és simplement un petit marc, és suficient com per dir que el teletreball existeix jurídicament parlant i que s'han de complir tota una sèrie de formalismes.
Per tant, la segona passa implica complir una sèrie de formalismes en que el treballador que passi a fer teletreball s'han de fer unes petites modificacions en el seu contracte, s'ha d'especificar i indicar concretament que passarà a teletreballar i especificar algunes qüestions, quines hores, en quines condicions, etc. Però aquest tipus de normalitzar el teletreball, aquesta tasca de normalitzar el teletreball a la feina i regularitzar-lo també implica crear no només un contracte amb les seves clàusules concretes, sinó una política de teletreball que indiqui com es pot accedir a l'opció de teletreballar, quines passes s'han de seguir per part dels treballadors per poder accedir-hi, quines sol·licituds han de fer, en quines condicions hi podran accedir, si necessiten o no, per exemple, equipament X, o podran disposar d'ell perquè l'empresa els hi podrà fàcilment accessible. Per tant, es regularà aquest tipus de tasques, com per exemple es compliran les obligacions en matèria de prevenció de riscos laborals, com es manejarà la informació de l'empresa que deixa l'empresa i passa a l'oficina, no, al lloc de feina d'ara del treballador, que pot ser casa seva o pot ser un aeroport. Per tant, totes aquestes qüestions també s'han de regular. I finalment, s'ha de tenir en consideració quines eines se fan servir, perquè el teletreball, ja han dit que un aspecte important o una qüestió clara i característica és l'ús molt intensiu de les tecnologies. Que les tecnologies no només s'han d'entendre com un smartphone o una tablet o un simple ordinador portàtil, pot ser un telèfon, això s'ha de determinar segons el tipus d'empresa i quina tasca realitza, però és evident que necessita tecnologia teletreballar. Per tant, s'ha de tenir en consideració quin equipament es necessitarà. Un dispositiu connectat, qualsevol tipus de dispositiu connectat a internet, és bastant normal que se necessiti. Ja sigui un portàtil, un ordinador sobre taula, però una qüestió, o un dispositiu més modern, com pot ser un smartphone, com pot ser una tablet. Ja dic, un telèfon també pot ser un equipament útil, de fet ho és, per realitzar teletreball. Més enllà de l'equipament hardware o físic, s'ha de tenir en consideració que teletreballar necessita internet, gairebé per regla general. Que ja han dit que s'haurà de tenir en consideració qui paga o no aquest internet, si va a compte del treballador o de l'empresa. I després, com a internet software o programari, és obvi que necessita un correu electrònic, per tant, un gestor de correu electrònic, un webmail, independentment, necessita un correu electrònic. Es necessita un servei de chat per poder comunicar-se molt més ràpidament i els petits debats que de vegades tenen en correu electrònic se puguin traslladar al chat o, si no, ja al telèfon posteriorment. Pot ser útil, tot i que depèn de la tasca realitzada per l'empresari, tenir un intranet on l'empresari pugui traslladar determinada informació o documentació que sigui molt fàcilment accessible per al treballador allà, independentment del lloc on es trobi. I, per exemple, pot ser útil una eina de videoconferència. També tornem al cas de depèn del tipus d'empresa, depèn del tipus de tasca que es realitzi, de la localització del treballador, si sempre està normalment teletreballant des de casa o no, però una eina de videoconferència pot ser útil. Aquestes serien algunes de les eines que poden fer el teletreball més fàcil per implantar-lo. El teletreball és beneficiós per diferents raons, i aquestes raons canvien segons el beneficiari. Per beneficiari vull dir segons si estan parlant qui teletreballa és el treballador, qui el teletreball o treu beneficis del teletreball és l'empresari, i fins i tot la societat com a tal pot treure beneficis del teletreball. Per tant, així, a principis en conceptes generals, el teletreball és beneficiós perquè millora la productivitat de l'empresa i del treballador, perquè implica una millor conciliació de vida laboral i familiar, perquè efectes ecològics és important, expliquem alguns exemples, i això afecta de formes diferents als diferents beneficiaris. Per exemple, un treballador que tingui l'opció de teletreballar està demostrat per molts estudis, tant públics com privats, que millora la seva productivitat. Produeix en menys hores, moltes vegades més i millor. Pot conciliar molt millor la seva vida laboral i familiar. Pot dur els seus nins a l'escola i a la vegada pot fer feina d'una forma molt més còmoda, molt més tranquil·la, sense tant estrès. Pot, a la vegada, afavorir simples fets com encarregar-se de persones grans. Un teletreballador pot... És a dir, clar, no és pensar en quan conciliar amb vida laboral i familiar, amb dur els nins a l'escola, tenir una vida un poc més còmoda, però, per exemple, si un té persones grans el seu càrrec, teletreball li afavoreix aquest tipus de fer-ho molt més fàcil de dur. Això, per exemple, són alguns dels beneficis per un teletreballador. Però per l'empresari també té beneficis el teletreball.
Un senzill i que també afecta, ja hem vist, el treballador és el fet que puja la productivitat, augmenta la productivitat d'allò que se fa. L'empresa té molta més productivitat i això està demostrat àmpliament. Té un altre benefici important, que ara sobretot és considerable en aquesta època en la qual ens trobem, és l'efecte de l'espai físic de l'oficina. Se pot reduir l'espai físic de l'oficina perquè un teletreballador pot estar rotant amb altres teletreballadors i per tant el mateix espai pot donar cabuda a molta més gent. I per exemple, un altre efecte positiu per l'empresari que permet fer teletreball és les despeses energètiques. No s'han de consumir tant a l'estiu com a l'hivern, tant de calefacció, tant d'aire condicionat, simplement la llum, tenir ordinadors posats on les hores també es redueix, per tant és un altre aspecte positiu per l'empresari. I finalment podem dir que també una societat es veu favorida per tenir teletreballadors dins la seva comunitat, perquè principalment hi ha un aspecte positiu, efectes de TIC verdes o afavoriment de les qüestions mediambientals. I tenim això perquè si tinguéssim una societat molt teletreballadora, i això també hi ha estudis molt nombrosos, i segons quin país on es realitza molt, com els Estats Units, ja tenim no només estudis, sinó tenim proves, es redueixen molt els desplaçaments des del lloc de on un viu cap a la feina o cap a la feina i on viu. Això que fa, no se fan servir tantes cotxes, fins i tot el transport públic es redueix, per tant es redueix el nombre de gasos tòxics que poden estar generant, per tant al final té un efecte positiu en la qüestió mediambiental. I fins i tot, com a curiós, hi ha estudis que han demostrat que teletreballar implica reduir el nombre d'accidents de tràfic. Per tant, fins i tot teletreballar podrem dir fins a cert punt que salva vides.